Aquest truc per això no té gràcia si no busquem alguna cosa. Vull dir... El xupito que et dec me'l pagues tu. Sí, els cuidado, només un que és perdut al futbolín. Vale, mira, fixa't, et demanes sisplau que posis els teus dits així. Vigila que vull anar a fixes. Vale, cuidaré molt de la teva mà, vale? Mira, cuidaré molt de la teva mà. Mira, farem això, jo et donaré a l'as de trèvol, vale? Oblidem que és un as, quedem-nos només en què és trèvol, vale? Fixa't, aguanta la carta, vale? M'agradaria que em diguessis quina carta tens. Creus que encara tens a l'as de trèvol? Segur, apostaries? Diners? Mira-la, sisplau. Perquè ara em diràs que no ho saps. Mira-la, no. Ai, ai, ai. Se t'ha jodido el truco. Efectivament, tens a l'as de trèvol, vale? Fixa't que tu tens a l'as de trèvol i jo tinc aquí a l'as de piques, vale? Mira, el que faré serà, jo agafo l'as de piques i faig així. Una i dos, te'l canvi 2 cops. Mira quina carta tens. Clar, efectivament tens a l'as de trèvol perquè te l'he canviat 2 cops. Però el que he fet ha sigut agafar piques, deixar-te piques, agafar trèvols i ara sense mirar perquè aquí ve l'aposta, fixa't. Jo agafo l'as de trèvols i molt clarament te'l poso aquí sobre. Estaries sorpresa si trèvols al lloc de sobre estigués aquí sota? He de dir que no, no? He de dir que sí. Has de dir que no i apostar alguna cosa si vols. Tu controles, tu controles. Mira les dues cartes, sisplau.